sèrie està pensat per descobrir la figura del Jimmy Liao. No sé si la nit estrellada de l'escriptor taiwanès Jimmy Liao va ser el relat que els responsables de la biblioteca van explicar als nens que van assistir al taller. Un llibre il·lustrat va ajudar-los amb la comprensió de l'argument, pensat inicialment per un públic adult. Una nena que se sent estranya és la principal protagonista, que coneixerà un noi amb el qual se sentirà identificada. Amb ell compartirà alguns dels seus secrets, fins que un bon dia es veu obligat a marxar. Durant el transcurs de la narració, a més, es preguntava als joves per qui participessin directament, tot intentant argumentar els punts més complicats. Finalitzat el relat, es va iniciar el taller en el que els nois i noies de primer i segon de primària havien de dibuixar una barca on hi posarien tota aquella gent que volien que fossin amb ells. No patiu si es surt el llap i el llibre després.